Torredembarra manté majoritàriament la factura dels principals impostos pel proper exercici, tot i que en retoca alguns per incloure bonificacions, com l'IBI, on premia l'aposta per l'energia fotovoltaica amb bonificacions de fins al 50% per les llars que n'instal·lin, que també tindran una rebaixa del 90% de l'ICIO. D'altra banda, també apuja altres taxes de forma parcial, com la de vehicles de tracció mecànica per cotxes de major potència. En bona part de les 10 ordenances fiscals modificades, el govern d'Esquerra va comptar amb la complicitat dels partits de l'oposició, fent-los costat o optant per l'abstenció. Tot i que tant socialistes com ciutadans van trobar a faltar una major sensibilitat del govern per rebaixar la pressió fiscal sobre la ciutadania, per exemple, fixant una rebaixa generalitzada de l'IBI. Com a resposta, van topar amb una negativa justificada per la necessitat de mantenir el capítol d'ingressos del consistori. Ara mateix creiem que no és el moment i per tant ens volem mantenir en aquesta línia. No és només pel fet d'equilibrar el pressupost d'enguany, sinó no el d'enguany, sinó el d'enguany i els dels exercicis que vindran per la qüestió de les inversions que hi ha pendents a Torredembarra i totes les coses que s'han de fer. Entre les modificacions aprovades, la d'ocupació de via pública, que inclou una clàusula per adaptar la normativa fiscal a les possibles restriccions vinculades a la Covid-19 que puguin afectar les terrasses durant el 2021. Una previsió per adequar pagaments que s'afegiria a ajuts extraordinaris com els que ja ha posat en marxa el consistori per comerços i famílies, uns ajuts que no han tingut l'acollida esperada, segons adverteix el PSC, que reclama reformular-los per arribar a més gent. És important anar a ampliar els supòsits. Vull dir, segurament, ara ja inicialment van parlar només de menjar, després van veure que també feia falta una nevera o un microones on poder calentar el menjar o una bombona de butà, i possiblement, si revisem les necessitats tant d'un tema com de l'altre, trobarem uns altres supòsits. Ara la gent ja té el gel, ja té les mampares, i és important poder ampliar els supòsits. Si no ampliem els supòsits, estarem amb aquests diners anys i anys. Des del govern es va assegurar que la voluntat de renovar els ajuts ampliant els supòsits per arribar a més gent i escoltar partides hi és. Tot plegat en un plenari focalitzat en les ordenances fiscals, que també va servir per aprovar l'expropiació d'uns terrenys per implementar el projecte de rehabilitació del dipòsit de subministrament d'aigua potable del Pujol.